S'estima que el 50% del cigarret està compost per fulles de tabac, el 30% per tabac reconstruït i el 20% per tabac expandit amb diòxid de carboni. El tabac està compost per més de 50.000 elements químics diferents, dels quals se sap amb certesa que almenys 20 són cancerígens. En fumar un cigarret es genera un procés de combustió incomplet, amb temperatures que arriben als 1.000 graus i que transformen els components originals de la planta. El fum visible, és a dir, el que nosaltres podem veure, representa només el 5 o el 8% del que es produeix en fumar un cigarret. La resta està compost de gasos invisibles que nosaltres no podem veure. La nicotina és absorbida pels pulmons del fumador. S'absorbeix ràpidament i arriba al cervell en uns 10 segons, la qual cosa explica el seu alt poder addictiu. Un cigarret mitjà té 1 gram de nicotina. El monòxid de carboni. Et sona d'alguna cosa aquest químic? Segur que sí, perquè és el gas que expulsa qualsevol tub d'escap d'un vehicle i en el cos del fumador aquest gas dificulta el transport d'oxigen. El quitrà és un residu negre i enganxós que conté milers de substàncies químiques que es desprenen en el fum del cigarret. El color groguenc que deixa el tabac en les dents dels fumadors és causat per aquest component, que també s'acaba jutjant en els pulmons. El gas cianhídric. El gas cianhídric és un gas invisible i verinós que redueix la capacitat del cos per transportar l'oxigen, igual que passa amb el monòxid de carboni. L'amoni és l'element que s'utilitza per cristal·litzar la nicotina. Altres components tòxics presents en un cigarret: la nitrosamina i la piridina. Doncs ja ho saps, abans de fumar un cigarret, primer pensa-t'ho.